Vet aquí un caragol que buscava el sol. Aquesta és la mera història d'un encuriosit caragol que amb afany tot sol volia saber on naixia el sol. 7 dies va caminar i 7 dies dins la nit, i tot i que no dormia, no tenia cap fatig. Més el temps passa i la gana prou li remou la panxeta. Veu una col i així pensa: em faré una sopeta. Tira ben fort de la fulla i la fulla es resisteix. Manoi, que n'està de dura, el pobre caragol com l'eix. Passa un escarabat amb aire cerimoniós. Per què llibres de la fulla? Li pregunta tot calmós. Em vull fer una sopeta amb aquest brotet de col i així seguir el meu camí per saber on neix el sol. Si tu vols, puc ajudar-te. Tots dos la fulla t'hi va. Més per més força que feien, no la poden arrencar. I què feu? Que tant us dol? L'escarabat li respon: arrabassar aquesta col i amb ella fer una sopeta per alimentar el caragol que fa dies que camina tot cercant on neix el sol. Potser us podria ajudar, que tots tres farem més força i amb una mica de sort fins la mata farem torça. La granota amb lleugeresa s'aferra a l'escarabat al caragol i tots queden ben lligats. I tiba que tibaràs i la fulla no cedeix. Malgrat tibar tot el dia, tanta força no regeix. Passa un gripau galta gros. I què feu, que tant us dol? L'escarabat li respon: arrabassar aquesta col i amb ella fer una sopeta per alimentar el caragol que fa dies que camina tot cercant on neix el sol. Potser us podria ajudar? Tots 4 farem més força i amb una mica de sort fins la mata farem torça. El gripau pren la granota, aquesta l'escarabat, i l'escarabat al caragol i tots queden ben lligats. I tiba que tibaràs i la fulla no cedeix. Tant de dia com de nit, tanta força no regeix. Passa un esquirol trempat. I què feu? Que tant us dol? L'escarabat li respon: arrabassar aquesta col i amb ella fer una sopeta per alimentar el caragol que fa dies que camina tot cercant on neix el sol. Potser us podria ajudar, que tots 5 farem més força i amb una mica de sort fins la mata farem torça. L'esquirol pren el gripau a la granota, que es lliga amb l'escarabat i el caragol com una troca. I tiba que tibaràs i la fulla no cedeix. I malgrat passen 2 dies, tanta força no regeix. Passa un conill saltiró. I què feu, que tant us dol? L'escarabat li respon: arrabassar aquesta col i amb ella fer una sopeta per alimentar el caragol que fa dies que camina tot cercant on neix el sol. Potser us podria ajudar, que tots 6 farem més força i amb una mica de sort fins la mata farem torça. El conill pren l'esquirol i l'esquirol el gripau, la granota l'escarabat i el caragol tibant com braus. I tiba que tibaràs i la fulla surt del quall. Més la força i l'embranzida els ha causat molt d'estrall. La cadena s'ha esbarrat dels pobres animalons. Els uns amb la pota torta, als altres se'ls hi fa un set, ais i ulls i macadures rascades a tort i a dret. Solament l'escarabat se'n lliura d'aquell maltran i munta pels seus amics un hospital ambulant. Les cures són efectives i es guareixen tot seguit. Pel que podia haver estat, cal dir que se n'han sortit. Tot i patir tant de risc en tibar d'aquella col, l'aventura els ha portat a fer-se tots 6 amics.
I aquest conte s'ha acabat. Però, i la història del cargol, que cercar volia el lloc on naixia el sol? Amb els amics cada dia, però ho veia on neix el sol. I no sabeu d'on ho veia? Doncs des de dalt d'un atol.